Ja som així, benvinguts i benvingudes al tercer programa de Somcom. I comencem el nostre tercer programa i ho fem ja donant la benvinguda a Manuel, el nostre reporter que va de poble en poble buscant llibreries, coneguent llibres i llibreres i fent-nos recomanacions per a tots i totes. I anem a veure on està aquesta setmana el nostre amic Manuel. Muy buenas tardes. Hoy estamos en Paiporta, una población de aquí de Valencia, y estamos buscando una librería. Perdone, ¿nos puede atender un momento? Vaya, pues parece que no tienen ganas de hablarnos. A ver si encontramos a alguien que nos pueda decir dónde está la librería, porque yo quiero comprarme un libro. Perdonen, ¿nos pueden atender un momento? Sí. Estamos buscando una librería por aquí cerca. ¿Saben ustedes dónde puede ser una librería? Sí, allí. O Ahí sea, va. librería allí. Allí, por allí. ¿Y otra quizá? Bueno, Papelería. allí, la librería allí. Ay, ¿cómo se llama la librería? ¿Saben el nombre? La Moixeranga. La Moiseranga, esa es la que estamos buscando, creo. Vamos a ver si es esa la que estamos buscando. Vale, muchas gracias. Tengan buen día. A ti. Hasta Vale. luego. Hasta luego. Vamos a ver, que creo que es esta la que estamos buscando. Vamos para la Mucharanga. Pues parece que lo hemos encontrado. Yo creo que es aquí. ¿Vamos para adentro? Vamos para adentro. Pues ya hemos encontrado la librería Mucharanga y tenemos aquí a Gloria. Buenas tardes, Gloria. Hola, bona vesprada. Estamos aquí buscando si nos puede decir cuánto tiempo lleva usted con esta librería y por qué inició su trayectoria aquí. Pues esta llibreria l'obriguérem en l'any 1978, és a dir, enguany complim 43 anys. I per què obriguérem? Pues perquè en aquells moments realment llibreries, llibreria a Paiporta no hi havia, era algo que a mi m'agradava i quan acabé els estudis de COU pues, va ser l'opció que vaig optar a obrir una llibreria, tenia 20 anys i bueno, començarem poquet a poquet i afortunadament pues, portem molts anys i cada vegada estem més contents i és un negoci que està consolidat. Estem contents perquè hem aconseguit ser un poc la llibreria referència de la comarca i de fet pues, tenim clients no sols de Paiporta sinó de Picanya, de Massanassa, Alfafar, Catarroja, dels llibres dels pobles propers a la llibreria. ¿No? O sea, que le viene de vocación y encima pueden atender a toda la contorna. Esto está genial. Efectivament. Atenem a tots els col·legis i centres públics que ho sol·liciten, siguin biblioteques com col·legis i també a clients que tenim, afortunadament, són molts anys. Tenim clients de tota la comarca, de Quart de Poblet, de Torrent, de Picanya, d'Albal, de Sedaví, de Massanassa, de Catarroja, etc. De todos los lados. Muy bien. ¿Y nos podría ustedes recomendar un llibre? Mira, ya me sale bien valenciano entonces, un llibre. Això està molt bé. Vos podríem recomanar llibres. Vos tinc que dir que nosaltres tenim una llibreria que al ser de poble és una llibreria general i que treballem, per tant, tot tipus de llibre, tant de narrativa com de poesia, d'adults i per a menuts. Si bé és cert que, per dir d'alguna forma, és dir, tenim una especialització, perquè a més ens agrada molt, que és la literatura infantil i juvenil. I dins de la literatura infantil i juvenil tenim una oferta prou àmplia de lo que és àlbum il·lustrat i sobretot en valencià, que no és moltes vegades tan fàcil trobar llibres per a xiquets en valencià. Entonces, si voleu, vos puc fer alguna recomanació. Sí. Mira, per exemple, este llibre, o igual de què construirem, és una editorial valenciana, editorial andana, i està fent uns llibres que són àlbums il·lustrats, amb un il·lustrador que és magnífic,
però a banda que sempre solen tractar temes que tenen que veure, són prou actuals, i en aquest cas, per exemple, està parlant de què construirem, quin món anem a construir. Amb un llenguatge molt assequible per als xiquets, són àlbums recomanables perfectament a partir dels 4-5 anys fins als 7, amb un missatge i un valor afegit a banda del llibre bonic, del llibre ben il·lustrat, del contingut, adaptat evidentment per a aquestes edats. Aquest tipus de llibres són llibres que a nosaltres ens funcionen molt bé i que a més solem recomanar. O, com podrien ser estos, pues, el llibre formatiu. Este me gusta a mí, para lo que le gusta de ser astronauta, ¿verdad? Construís. El sistema solar és un llibre amb molta informació, també adaptada per a aquestes edats, però amb l'avantatge que després tens les peces per a construir aquest mòbil. Entonces te puedes jugar también. En tot, clar, evidentment és un llibre xoc. Tipo enciclopèdia, el que serien les antigues enciclopèdies, molt més avorrides, com nosaltres eren menús, però que avui en dia fan coses molt atractives per als xiquets. Pues ya sabéis, si queréis encontrar estos libros en esta librería tan molona, tenéis que venir a la plaza de San Jordi, aquí, a Paiporta. Muchas gracias, señora Gloria. Gràcies a vosaltres per fer-nos la visita. Genial. ¿Qué se os parece? Doncs ja estem en el nostre convidat d'avui, ell és Inda Bonet. Benvingut, Inda. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Membre de Spanish Brass i ve a parlar-nos del Festival Brass Around, que ve celebrant-se ja durant 14 edicions a l'Auditori de Torrent. L'any passat no es va poder celebrar, enguany sí, esta edició aplaçada. I, pues, conta'ns una miqueta per a qui no conega Spanish Brass o pues, en què consisteix el vostre grup de metall i que coneguem una miqueta més la vostra trajectòria. Bueno, Spanish Brass és un quintet de metalls, com tu dius, que, per qui no sàpiga, un quintet de metalls està conformat per 2 trompetes, trompa, trombo i tuba. És un grup de cambra, diguem, dins de lo normal, prou usual dins del món de la música de cambra. Evidentment no tan conegut com un quartet de corda, però és conegut també. I, nosaltres som un grup valencià que portem 32 anys ja dedicats a fer música per tot el món. La veritat és que tenim la sort, ara no tant, però per culpa d'aquesta pandèmia, però tenim la sort de viatjar per tot el món i fem concerts. I ens dediquem exclusivament a fer concerts durant tot l'any o de vegades alguns masterclass, però bàsicament la nostra trajectòria es basa en fer concerts arreu del món en diferents històries. Tenim molts espectacles diferents. I, la veritat és que el que no mos conega jo convido a que entren a la nostra pàgina web, spanishbrass.com, i sàpiga un poc més de lo que fem, no? Molt bé. I una d'aquestes coses que feu és el Festival Brass Around, que se celebra a Torrent. També podem parlar de... perquè teniu... està el Brass Around de Torrent, però també està el Brass Around del Cira, si no recordo malament. En realitat, el Festival del Cira es diu SBALS, és Festival Spanish Brass Alzira. En realitat és el germà major del Brass Around, perquè té 20 anys ja, aquest any farem 20 anys com a edició especial, i sí, se fa a Alzira i també té és prou conegut dins de la comarca de la Ribera i realment estem molt contents de tots els dos festivals. Són, diguem, els nostres pilars pedagògics, ja que no tenim la sort de donar classes en ningú conservatori. I llavors, com ja dia abans, estem fent concerts per tot el món, però utilitzem aquests 2 festivals per a que els nostres alumnes vinguin a veure'ns i també a conèixer a nous solistes o grups que convidem normalment. Sí, perquè precisament el Brass Around, a banda de la vessant, per així dir-ho, per a l'espectador, que pot gaudir del 26 al 28 de març, que no ho hem dit, a l'auditori, aquesta setmana, també té aquesta vessant formativa de classes i conta'ns un poquet en què consisteix. Sí, molt bé. En realitat és això. El festival té 2 parts molt diferenciades, però que es complementen a la vegada. Una és la dels concerts i l'altra és la de la part pedagògica que com deia, donem classes a 4 famílies diferents, o sigui,
a trompeta, trompa, trombó i tuba. Venen alumnes de tota Espanya, de vegades també de fora, i en ella, a part d'estar a Spanish Brass donant classes, normalment convidem a amics o a professors o a solistes, normalment tant espanyols com estrangers. Aquest any, degut a la pandèmia, hem decidit fer-ho amb gent d'ací perquè estava sent molt difícil que solistes... Bueno, ho hem intentat, De fet, el primer mestre que havíem contactat de trombó, per exemple, era italià i el de tuba era francès, però finalment ha sigut impossible poder confirmar un vol per a que vinguin a fer classe. Llavors, bueno, hem fet un Made in Spain, se pot dir, però bueno, contem amb gent espectacular. De fet, 3 dels mestres que venen són membres de l'Orquestra Nacional d'Espanya i llavors això donem l'oportunitat que els alumnes d'ací o de fora de València, perquè venen gent de fora, de Huesca, de Madrid, de Barcelona, d'Andalusia, venen a estar 3 dies donant classes, en este cas 9 professors. Molt bé. I bueno, és que precisament el metall així a la nostra terra sí que és més conegut, perquè a través de les bandes de música, de les unions musicals dels diferents pobles, són instruments més coneguts. I parlaves del reconeixement dels músics que n'hi ha així, Made in Spain, del gran nivell, i vaig a començar pel final del festival, per l'últim concert del diumenge, que és precisament un homenatge a Toni Belenguer, que no vaig a fer-ho jo, vas a fer-ho tu millor que jo, presentar i donar a conèixer qui era Toni Belenguer, que no que li aneu a fer. Bueno, Toni Belenguer era un trombonista valencià, un dels millors trombonistes i músics de jazz del nostre país. Era un crac, la veritat, era un geni i la veritat que el tio, bueno, lamentablement l'any passat ens va deixar i hem dedicat aquest concert, bueno, hem dedicat tot el festival a Toni Belenguer, però concretament el diumenge farem un homenatge a la seva figura i entonces hem pensat en convidar a grans músics valencians del jazz que eren amics seus i amics nostres, evidentment, i se farà un concert homenatge a Toni Belenguer en el que el fil conductor serà la música de Toni i tots els seus amics són 10 músics de jazz de gran nivell, no vull deixar-me ningú, però bueno, entre altres Boro García, Jesús Santandreu, Vicente Macián, Santi Colomer, bueno, n'hi ha 10 músics valencians. De músics allà, parlarem al principi del nostre programa, parlarem de tota la programació. I, bueno, abans del diumenge, comencem pel divendres, que comença el festival amb el primer concert. No vull equivocar-me, el primer concert... És la secció de metalls i percussió. La secció de metalls, conta'ns. Pues en aquest cas hem convidat a la secció de metalls i percussió de la Banda Simfònica Municipal de València, que tot el món coneix la banda, però en aquest cas hem agafat solament a la secció de metalls i percussió i al seu director, a Rafael Sanz Espert, i ells faran un concert en el que, a part de tocar com a grup de metalls, també acompanyaran a diferents solistes, que són els mateixos professors que hem parlat abans. O sigui, acompanyaran a Luis González, que és un trompetista de Silla, però que està fincat a Barcelona, de Salvador Navarro, que és trompa de Llíria, però que està en Madrid, és trompa solista de l'Orquestra Nacional, i Jordi Navarro, que és un xaval de trombonista, que és de Banyeres de Mariola, d'Alacant, que també està a l'Orquestra Nacional d'Espanya. I, a més, també estarem nosaltres, Spanish Brass, per acabar el concert en el que participarem i, com deia, la secció de metalls i percussió ens acompanyarà. Serà un concert realment molt xulo. L'hem fet fa poc al Palau de les Arts, sense estos solistes, però sí en la secció de metalls i percussió amb Spanish Brass, i vam pensar que era una bona idea repetir-lo al nostre festival. Dissabte aplega el concert amb més fusió, per així dir-ho. No estem acostumats potser a parlar de música flamenca, no? En metalls, però bueno, ahí està. Conta'ns aquesta proposta. Bueno, Spanish Brass sempre ens agrada anar investigant i anar obrint camins per el bé de la música i per el bé del grup. El poder anar investigant i obrint històries és un poc per higiene musical nostra mateixa, perquè si sempre farem el mateix, al final seria un avorriment, no? Llavors, sempre estem fent investigacions. Per exemple, fa poc, en altres festivals va estar Chano Domínguez,
amb el piano i vam fer un concert de fusió de jazz i grup de metalls. Hem tingut a Albert Guinovart, hem tingut a Carles Dènia. En aquest cas, fa poc estrenarem un espectacle que es diu Caminos d'Espanya, en el que toquem molta música del segle XX, el segle passat. Músics, sí, pareix que està molt lluny, però fa poc. Però bueno, en realitat des de principis de segle, bueno, l'espectacle és un passeig per tota aquesta música. Comencem, per exemple, Manuel de Falla, Joaquín Turina, Enric Granados, Isaac Albéniz, però després anem ja cara a Chano Domínguez, a Paco de Lucía. Llavors és una fusió entre el que pot fer un quintet de metalls amb aquesta música, que ja està adaptada per a quintet de metalls, i damunt tindre en l'escenari a dos ballaors flamencos, que són Lucía Ruibal i David Nieto, que venen de Cádiz. I també ens ajudarà Pablo Domínguez, que és fill de Chano, i que toca la guitarra i la percussió, el caixó, flamenc. I llavors, sincerament, l'hem estrenat fa relativament poc, però és un espectacle que jo recomano a tots perquè s'ho van a passar pipa, igual que ens ho passem nosaltres, i sobretot perquè també és molt sorprenent veure a un grup de metalls tocant música espanyola molt popular, per exemple, la boda de Luis Alonso, Astúries, o com deia, Entre dos aguas de Paco de Lucía, però amb la col·laboració d'estos grans artistes. I la veritat és que jo crec que el dissabte a les 7 de la vesprada ho passarem tots genial. Molt bé, molt interessant perquè en cada edició sempre teniu aquest concert, no, per així dir-ho, diferent que va incorporant altre tipus de música, altre tipus de... I, bueno, molt interessant això que dius. Bueno, la veritat és que el quintet, egoístament, el que fem és utilitzar els dos festivals com a laboratoris, no? De dir, bueno, a veure què passa. Si agafem això i ho fiquem tots junts, què passa? I bueno, este espectacle, Caminos d'Espanya, l'estrenarem el mes de juliol de l'any passat a Alzira, al festival que hem parlat abans, al Festival Spanish Brass d'Alzira, i allí vam fer el potaje i ara l'acabarem de provar i jo crec que a partir d'ahir ja el llançarem per a tot el món. Té molt bona pinta, això sí. Sí, segur. Estarem el dissabte. Quan acabi el Brass Surround, perdó, quan acabi el Brass Surround de Torrent, per davant teniu un 2021 sense avorrit, Exactament, sí. Estem... Viatge a Japó inclòs. Si tot va bé, toquem madera. Però sí, tenim gira a Japó en el mes de juny. Després també, bueno, tenim el nostre festival d'Alzira, tenim gira a Lituània al mes d'agost, teòricament anem al novembre, anem a Estats Units, on normalment sempre viatgem 2 o 3 vegades a l'any. Ara fa ja un any i pico. De fet, quan va començar tota aquesta història, estàvem a punt d'agafar un avió, estàvem en França, a punt d'agafar un avió per anar als Estats Units a passar 20 dies de gira, que lamentablement no vam poder fer, i ara espero que en el mes de novembre, any i mig després, puguem repetir ja o tornar a la normalitat que tots volem. Pues sí, esperem que així siga i que pugueu completar el vostre calendari, que bueno, pues és una molt bona notícia, no? Que pugueu plenar ja, que digueu, tenim el 2021 complet, ara falta que les circumstàncies permeten, no? Que així siga. Inna Bonet, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres i, bueno, pues llarga vida al Brass Surround de Torrent i ahí estarem nosaltres per a contar-ho. Gràcies a vosaltres per donar ressò a lo que fem, que és necessari, perquè el que sí que, ja que estic així, demanar a tota la gent que no tinga por de vindre als auditoris o als teatres, ja no solament al Brass Surround, sinó on siga, perquè la cultura té que ser el que ens faig a salvar-nos a tots d'esta cosa que estem passant, per no dir alguna barbaritat. Jo crec que necessitem que el nostre espírit reba aquest tipus de coses que fa que la vida sigui més placentera, perquè la veritat últimament està sent tot molt difícil. Així que jo dic a tota la gent, veniu a l'auditori de Torrent estos 3 dies, ho passareu molt bé, que és molt segur, vos ficarem alcohol per tots els puestos, no vos preocupeu i així podeu entrar. Pues sí, no, de segur. De fet, al nostre primer programa parlàvem d'això, de cultura segura, de que tant teatres, auditoris, cinemes es complixen totes les mesures de seguretat. Precisament
amb el límit d'aforament també, que també és un hàndicap a tindre en compte, i en aquest sentit els espectadors poden estar tranquils que van estar segurs i a gaudir de la bona música que sempre porteu cada any Sí, a Torrent. jo crec que és molt important que la gent no tinga por, perquè s'està notant molt, no? Que evidentment ja els programadors es costa molt continuar la seva feina de programar, però si damunt estan buits els auditoris, entonces què fem? No val la pena que programem res, no? Entonces hi ha que començar ja a reviure, a pensar que no passa res, que per supost ahir n'hi ha un virus que està fent mal, però si anem sense por i evidentment amb totes les mesures de seguretat poden complir-ho. És evident que els programadors, com ara en aquest cas Enrique Fallos i l'Auditori de Torrent, estan fent un esforç molt gran per a que la cultura continuï, perquè evidentment si després no se plena, automàticament ells estan perdent diners en certa manera. Entonces és important que apoyem als programadors i apoyem als músics, apoyem a la cultura i de pas pues, ens ho passem tots genial, que és important. Doncs sí, així que moltíssimes gràcies, Inda. Gràcies a tu. Que vaig anar molt bé aquest cap de setmana. Un abraç. Adeu. I ja donem la benvinguda a Andrea León. Benvinguda, Andrea, una setmana més. Hola, Víctor. Pues conta'ns, on anem aquesta setmana? Què has anat a visitar? Doncs vaig a dir-te comboi, costum, patrimoni, cultura. A què sonen aquestes paraules a tu? Me volen sonar, però no sabria dir-te, Jo crec que, algo relacionat amb la festa, molt valencià, però comboi, cultura, festa, òbviament valencià, però no sabria. Vas Me bé. falta una pista. Muixeranga. Ah, bueno, ara sí. Muixeranga, sí. Vale. Per comboi se podia haver adivinat, sí que és de veres. Esta setmana hem anat a visitar l'exposició que ha inaugurat el Museu Valencià d'Etnologia sobre la muixeranga. I hem descobert cosetes molt interessants i anem a veure-ho, si te pareix. Molt bé, doncs endavant, anem a veure-ho. Patrimoni, costum, festa i comboi són alguns dels valors de la muixeranga, una de les tradicions festives valencianes més antigues i importants de la nostra terra. I d'este reconeixement naix esta exposició al Museu Valencià d'Etnologia, amb l'objectiu de fer un recorregut per la història de la muixeranga amb elements únics i emblemàtics de la festa. Estem passant un mal moment, no se fan ni assajos ni actuacions, aleshores el que estem centrant-nos és en totes aquelles activitats que tenen a veure en la difusió i la promoció. Articles en la premsa o aquesta mateixa exposició, que és un exemple. Un dels objectius de la Federació Coordinadora de Muixerangues és promocionar el fet muixeranguer i, evidentment, aquest tipus d'exposicions ajuden a que la gent, el públic en general, conega aquesta tradició valenciana. Hi ha referències antigues al moviment muixeranguer en la comarca de l'Horta Sud, al Cap i Casal, però també a altres llocs. El Vall de Torrent, per exemple, seria un dels referents en el qual se solia fer una torre humana. I actualment hi ha diverses colles, està la Torrentina, la Jove Muixeranga de València i la Muixeranga de València. I volem en l'exposició també crear i trencar un mite, no? Que no totes les muixerangues és el Algemesí, però òbviament és la que més potència té en el sentit de que és patrimoni de la humanitat, ix en les festes de la Mare de Déu de la Salut i té una rellevància social el més important. Però també el que volíem fer un poc en l'exposició és trencar aquest mite, aquesta invisibilitat de que n'hi ha altres moixigangues, per dir-ho, que és la paraula més original en valencià. Muixeranga és un localisme que es queda en la muixeranga del Gemesí, en l'Alcúdia Carlet es diuen els negrets, però són moixigangues, que és un fet pensat, la mojiganga de Titaguas, que es celebra cada 7 anys. Crec que aquesta exposició és molt important perquè hi ha molta gent que coneix molt poc les muixerangues o no les coneix i així trobem dues parts, una part de les muixerangues antigues, tradicionals, com són el Gemesí, Titaguas, Peníscola, Forcall, que són elements festius que participen a les festes del seu poble, que porten molts anys, que passen de pares a fills i que són reconegudes, però quasi exclusivament al seu poble. I per altra part, aquí darrere veiem les camises de les muixerangues noves que s'han creat en els últims anys i que han tingut un gran creixement per tot el que significa de
d'un oci familiar que poden participar xiquets, grans, gent que parla valencià, castellà o àrab i que tots col·laboren junts, no?, per aconseguir un objectiu, no? I per tant, simbòlicament és molt potent, però també emocionalment l'esforç que representa el treball en equip, la confiança d'uns en els altres. El fenomen muixeranguer és un fenomen que en les últimes dècades té una importància tremenda en el que és el País Valencià, perquè no sols es recuperen les muixerangues tradicionals que estaven ahí i se revitalitzen, sinó que al voltant d'aquesta recuperació van sorgint noves colles en diferents pobles del país que fan que s'agrupe tota aquesta gent al voltant de les muixerangues, que tenen com a element unificador central, òbviament, la construcció de torres humanes, no? Per tant, és un fenomen culturalment molt important, és un fenomen que té elements socials o socialitzadors molt importants, el comboi, la colla, que té elements identitaris. Des d'aquesta perspectiva, nosaltres no podíem deixar de fer una exposició a un fenomen cultural emergent tan potent com és el fenomen muixeranguer. La muixeranga ha passat de ser una referència puntual, conjuntural de la festa del Corpus del Xemesí a ser una manifestació viva en la majoria de manifestacions públiques festives del conjunt del poble valencià. Fins al 26 de setembre podrem aprendre un poc més de l'essència de la tradició valenciana, així al Museu Valencià d'Etnologia, on la muixeranga s'ha convertit en exposicions com aquesta en una tradició molt lluny de pedres. Molt bé, doncs fins al 26 de setembre tenim temps de sobra per a visitar aquesta... No hi ha excusa per no visitar-ho. Per a visitar aquesta exposició que parla molt bé, el moviment muixeranguer, que ha crescut molt arran de tot el territori, també d'ací proper de la comarca, sense anar més junt, a la capital de l'Horta, òbviament a la muixeranga, la Torrentina, que coneguem ben bé. I des d'ací doncs, ja anem a acomiadar el nostre programa, Andrea. Nosaltres ens tornem a veure al pròxim Soncom, a veure què ens portes en el pròxim programa. Pues espero al pròxim reportatge, sí. Perfecte. Així que amb Andrea nosaltres acomiadem ja d'este Soncom número 3 i tornarem en el pròxim Soncom, en el programa número 4, amb més convidats, amb més llibreries que visitarà Manuel, també amb Xus Lacord i per descomptat amb Andrea León. Moltíssimes gràcies, Andrea, i adeu. Fins al pròxim programa.